amb el que se m'ha demanat, de fer una mica d'història i un resum de com tenim tota la qüestió del corredor mediterrani, i també acabarem parlant amb una mica més de detall de la zona del Baix Llobregat. Les oportunitats que hem perdut des de fa anys i panys per no tenir unes bones connexions amb l'Europa ferroviària són increïbles. Increïbles. I això sembla que el govern no se n'adoni. L'important és agafar i escolti, asseiem-nos i creem aquí un informe clar i determinat de tot el que s'ha de fer punt per punt. Els empresaris tenim l'obligació de fer-li veure al govern que ha de planificar i que ha de planificar bé. Ens hem de comprometre molt més. Jo crec que el món empresarial no ens n'adonem del que ens juguem en tot això, perquè les oportunitats que hem perdut són bestials. No vull allargar més i per tant, gràcies per la vostra atenció.